soc Amparo de Diostrom, tinc 26 anys, soc de la Falla Carrer Toledo i voltants, soc llicenciada en Arts Escèniques i Música, actualment estudio un màster a la Universitat de València i en els meus ratos lliures ajudo els meus pares en l'empresa familiar. Penso que soc una persona sensata, segura, en moments que me permetís, i humilde. Principalment espero que sigui un any irrepetible per a tot el món faller del poble torrentí i sobretot per a les 9 xiques que anem a formar l'acord d'honor de la fallera major del poble. Que tots se duguen bé i que l'amistat continuï el resto de la vida. Pense que ha hagut molta gent qualificada i pense que també hi ha molta gent qualificada que està treballant per a que totes les activitats i tot el que tinga relació amb les falles visca tot com cal. Pense que tant lo de antes, les persones d'antes, quan les de ara fan que tota la festa sigui com té que ser. La zona de la Torre i el Parc de Treno. La zona de la Torre perquè m'he criat ahí, perquè soc del barri de Ganao, com aquell que diuen, i perquè he crescut en aquest barri. La zona de la Torre per aquest barri, per la zona de baix. I el Parc de Treno perquè tota la vida he anat al col·legi de Montesión i perquè en el recreo sempre me n'anava al Parc de Treno. Sempre m'ha agradat eixir en playbacks, eixir en teatres, en poesia, i tot el que m'ha permetit, en tot el que he tingut temps, dins dels meus estudis i d'ajudar a meus pares en el negoci, sempre m'ha agradat fer activitats, tot el que tinga relació amb crear falla, amb crear ambient. I aficions fora de la falla, que encara que no estiguem molt allunyats de la falla, és sentir música, soc músic des de xicotet, és una tradició familiar, i escoltar música, fer molt de deport també, Sempre m'ha agradat jugar al futbito i jugar al tenis també, m'encanta el tenis. I res, muntar a cavall a vegades, perquè en ma casa han tingut tota la vida cavalls i m'ha agradat molt. El principal somni com a persona és que s'arregle tota la crisi, que no n'hi hagi res mal, que tots estiguem bé. I bueno, suposo que com el reste de companys, i m'agradaria representar a Torrent com a falla major.